En la darrera diada de Cerdanya, celebrada a Porta a mitjans de setembre, Puigcerdà va demanar ser la vila que organitzés la següent edició de la festa. Els motius que van dur a la capital a voler organitzar la diada del 2014 van ser diversos. Per una banda, l'any que ve és any d'eleccions municipals a França i era de preveure que amb aquesta incertesa cap ajuntament de l'Alta Cerdanya es volgués comprometre a assumir l'organització d'aquest esdeveniment. Per una altra banda, el 2014 té una significació molt especial a Catalunya. Crec que podem organitzar una molt bona diada de Cerdanya i així serà, que en definitiva doni un impuls important en aquesta festa. Amb aquesta voluntat ens presentem. És una data especialment significativa, l'any 2014. Nosaltres ens presentem per fer la quinta diada de Cerdanya que se celebrarà a Puigcerdà. De totes les edicions que hi ha hagut fins ara, aquesta serà la 5a vegada que s'organitza a la nostra vila. Evidentment, amb algunes coses mantindrem el format tradicional del que ha estat la diada. També ens hem de plantejar, conjuntament amb la resta d'ajuntaments de la Cerdanya i amb l'Institut d'Estudis Ceretans, si convé introduir alguna novetat. La nostra voluntat és que sí. A banda, amb l'organització de la Diada de Cerdanya de l'any 2014, Puigcerdà vol refermar la seva condició de capital de tota la comarca. Puigcerdà acollirà la Diada del 2014 i exercirà aquesta capitalitat comarcal que som, no només de la Baixa Cerdanya, sinó també de l'Alta Cerdanya. Jo crec que tots els municipis de la Cerdanya, tant de la Baixa com de l'Alta Cerdanya, perceben Puigcerdà com a capital, i el que intentem és que fem precisament aquest paper de capital de comarca, que sigui, com sempre, una diada de tots els municipis. La Diada de Cerdanya té una vessant festiva i cultural i una altra de més reivindicativa, que pretén unir els cerdans d'una i altra banda de la frontera i reclamar una major unitat comarcal.